I recordo perfectament el crit que es va sentir a la plaça de «Vamos, jove», que va ser com, ostres, ens va posar els pèls de punta. Jo recordo estar pujant les manilles i pensar, és el moment de fer-ho. Vinga, molt! Concentrats i forts! Ens vam sentir tan respectats, hi havia tant de silenci. Anem a fer una cosa molt grossa ara, una cosa que no hem fet mai. O sigui, aquest dia quedarà gravat als llibres. Només queden les darreres places del pont! Sí! És el dia més gran de la història dels Castells! I aquell dia, d'alguna manera, culmines moltes coses. És un d'aquells moments que tens la felicitat plena, és aquell moment. Potser és el vídeo amb el que més cops he plorat.